Bé, crec que dues parts molt diferenciades. En línies generals havíem sigut un molt bon Calafell, penso que ni molt menys el Reus en el còmput global del partit ha sigut superior a nosaltres. Crec que hi ha dues parts diferenciades, sobretot pel que fa al nostre joc. La primera hem estat molt, molt estructurats, teníem molt clar què podíem fer i què no, i la segona ha sigut una miqueta diferent. Ens ha costat més ordenar-nos, estructurar-nos, i llavors això ens ha passat factura. Penso de totes maneres que hi ha hagut, costa dir-ho, no vull dir-ho molt clar, però hi ha hagut elements estranys i situacions estranyes que no es comprenen massa i que no podem controlar i que al final hem de controlar-ho nosaltres, però que ens han perjudicat moltíssim amb tot plegat, no? Amb el nostre estat d'ànim, amb la nostra tranquil·litat mental i amb l'execució del joc. I em reitero amb que el Reus no ha sigut tot el superior que reflexa el marcador, el partit ha sigut molt més igualat i penso que estem a un nivell òptim per poder-los competir com ho hem fet, no? El que passa és que hi ha hagut algunes coses que ens han afectat excessivament i ens han desordenat i hem d'aprendre, hem de madurar com a equip i quan ens facin sentir petits, el que hem de fer és créixer i fer-nos sentir grans nosaltres mateixos. I això no ho hem sabut fer per moments i ens ha perjudicat. Però bé, caps amunt, això segueix, i tenim un partit importantíssim el dissabte, i tothom ha d'estar al Joan Ortoll per recolzar l'equip en aquest moment.